Horta 2, Molanova 0, progressió de l'Horta sense cap mena de dubte, 10 punts de 12, Remonis Vitem 2, Batea 7, 4 gols de Cristian Vallès, victòria del Batea que trenca la sequera de bons resultats, 3 derrotes consecutives, l'Ulldecona que va guanyar al camp del Pinell 1-3, Sant Jaume i Olímpic van empatar a 0, un empat per al Sant Jaume després de 4 derrotes, el Corbera que es refà dels darrers resultats amb una golejada en el derbi, 3 gols de Quique Ximeno, Camarles 4, Mella 3, remuntada del líder Camarles quan l'Ametlla havia a la vegada també remuntat el partit amb el 2-3, el Camarles que va acabar guanyant 4-3, victòria èpica del Tebre i la Sénia no per falta d'ocasions però van empatar a 0, Alcanar B2, Aldeana 0, en un minut l'Alcanar pràcticament que va fer els 2 gols, protestes de l'Aldeana per l'arbitratge i el partit del Santa Bàrbara, el Flix empat a 1, gol de Johan pel Santa Bàrbara en temps afegit. Cal destacar o lamentar la lesió de Carlos Gilabert, el davanter pitxitxí del Santa Bàrbara i també del porter Lluís, tots dos es van lesionar en el partit d'ahir. Veiem la classificació de la tercera catalana, Camarles que continua líder, 46 punts, seguit per Ulldecona, del Tebre, Batea, revelació del campionat sense cap mena de dubte, Flix, Corbera, també caldria considerar-lo com a revelació, dos equips que acaben de pujar o que van pujar la temporada passada, la Sénia, Aldeana, Horta, Santa Bàrbara, Molanova, Olímpic, Alcanar, Ametlla, aquestes posicions poden ser compromeses perquè pot existir o podria existir alguna compensació, Ametlla, Pinell i en zona de descens, Sant Jaume, descens directe, Sant Jaume, Vilalba i Remonis Vitem B. La quarta catalana, abans per als golejadors, Santi de l'Ulldecona 21, Marc Prades que va marcar ahir 20 gols, Marc Prades del Camarles, Cristian amb 4 gols ahir que es situa també a la part alta de la taula de pitxitxis, Cristian del Batea 20 gols, Quique Cornejo, tot un veterà, Quique Cornejo 16, Carlos Gilabert 15, Pau de la Sénia 14 i Magí Andreu 13.